Bona nit. Prop de 300 emprenedors podran formar-se en l'aplicació de les noves tecnologies a les seves idees de negoci gràcies a un conveni signat entre l'Ajuntament, la companyia Orange i l'Escuela d'Organització Industrial. El programa s'anomena C-Digital i pretén que comerciants locals, petits i mitjans empresaris i autònoms posin en marxa el seu negoci a les xarxes i puguin competir en un mercat cada vegada més globalitzat. Ampliats detalls serà després del sumari. Can Anglada celebra la segona edició de la Fira de l'Oliva. Tot i el mal temps, molts terrassencs han passejat per les 60 parades de venda d'oli, olives i productes derivats. El Terrassa agafa aire i es distancia de la zona de perill després d'imposar-se al coE per un ajustat 2 a 1. Amb 7 punts dels últims 9 possibles, els de Toni Rodríguez aconsegueixen la seva segona victòria seguida a l'Olímpic. La cursa solidària per la justícia social recapta més de 4 tones d'aliments i 2.700 euros. Organitzada per Prodis i Comissions Obreres, la cita esportiva supera el miler de participants en la seva tercera edició. Sí. Els castellers de Terrassa celebren la diada del local descarregant un 7 de 7, un 5 de 7 i un 4 de 7 amb agulla. És la primera actuació de la colla blau turquesa aquesta temporada. Com dèiem, s'ha obert la inscripció per a un curs gratuït que pretén formar digitalment 270 emprenedors. Els participants s aprendran a moure per la xarxa un negoci o una empresa. El programa està impulsat per Orange, la degana de les escoles de negocis de l'Estat i l'Ajuntament de Terrassa. 270 emprenedors podran formar-se en l'aplicació de les noves tecnologies a les seves idees de negoci gràcies a un conveni que acaben d'assignar l'Ajuntament, Orange i la Escuela de Organització Industrial. El programa s'anomena Ser Digital i pretén que comerciants locals, petits i mitjans empresaris i autònoms posin en marxa el seu negoci a les xarxes i puguin competir en un mercat cada vegada més globalitzat. Ofrecerles una formació completamente gratuïta, una formació gratuïta, Eh, corta, que pueden eh, que lo que buscamos básicamente es inspirar y provocar. Es un curso que enseña a hacer el management sobre la red y enseña lo necesario, justo lo necesario, para que la gente tenga, sepa moverse, los empresarios sepan moverse y sepan dónde tengan que ir a buscar sus proveedores, qué cosas tengan que hacer para tener éxito. Y que 270 personas de raza tengan la oportunidad de formarse en una cosa que a día de hoy es imprescindible, que es el conocimiento de todo el mundo digital i sobretot la seva aplicació, la seva aplicació al desenvolupament d'una tasca d'emprenedoria, per tant d'un negoci, això no és ni més ni menys que generar ocupació. La inscripció ja està oberta a través de la pàgina web C Digital i Lanzater, i si la demanda supera les 270 places disponibles, se n'obriran més o es reditarà el curs a l'estiu. La formació online consta de 20 hores eminentment pràctiques i s'impartirà entre el 18 d'abril i el 29 de maig. Les 270 places de Terrassa formen part d'un programa global que oferta 7.000 per a 25 ajuntaments de l'Estat en tres fases i durant tot tot el 2016. La ciutat forma part de la primera tongada que arriba a nou municipis, cinc d'ells catalans. La iniciativa finançada pel Ministeri d'Indústria i Turisme i per la mateixa companyia Orange compta amb un pressupost de 125.840 euros. Per a mi és la millor que hi ha. Pàgina política, la CUP fa una crida perquè no es porti a terme la prova d'avaluació de sisè de primària. És la que promou la LOMCE a finals d'abril. La formació anticapitalista no està d'acord amb aquestes proves perquè considera que es classifica els centres en un rànquing i a alhora promou una competència que diuen no és bona pel sistema. La CUP fa una crida a les escoles, pares i mares a que els alumnes no facin les proves de nivell de sisè de primària previstes per a finals d'abril i principis de maig i que estipula l'actual llei d'educació, la LOMCE. En un acte amb diverses entitats i en el marc d'una campanya en defensa de l'educació pública, els copaires han dit que no estan d'acord amb aquestes proves perquè es classifica als centres en un rànquing i promou una competència que, diuen, no és bona pel sistema. A més a més, eh, les fiquem a competir amb rànquing com són aquestes proves, ens trobarem amb un model que trenca, aquell model de cooperar eh, escoles, de cooperar entre mestres, de cooperar entre equips docents, i passem a, a un model de, de, competir. La campanya Mou fitxa per l'educació pública també dona suport a una ILP que va entrar el juliol passat al Parlament i que encara no s'ha debatut. És la que proposa un nou sistema d'ensenyament i que advoca per la gratuïtat total des de l'escola Bressol a la universitat i per la reducció de centres concertats. És una anomalia, fins i tot eh, si parlem gairebé a nivell mundial. Per tant, és un, un fet que trobem gairebé que trobem normal, ningú s'escandalitza quan parlem que fons públic van destinats a empreses, però la realitat és que és un fet anòmal a nivell europeu i gairebé a nivell mundial. Aquesta ILP, signada per 95.000 persones, propugna una gestió més democràtica dels centres, blindar el català i que el finançament arribi al 6% del PIB. Penseu que nosaltres no arribem ni al 3%, o sigui, estem per sota la meitat de la mitjana europea. Fa vergonya perquè estem fins i tot per sota de la mitjana de la resta de l'Estat. Els promotors de la llei han denunciat que Junts pel Sí vol evitar el debat parlamentari amb una esmena a la totalitat. La plaça de la bicicleta ha estat al punt de trobada i de sortir d'aquest diumenge a una nova pedalada comarcal reivindicativa sota el lema Sabadell, Sant Quirze i Terrassa, tenim molt en comú, carril bici per la Nacional 150. Tres entitats de la comarca, entre elles Vici Terrassa Club Viter, han preparat aquest acte per a totes les edats, per reivindicar la necessitat d'unir els tres municipis amb un carril bici còmode i segur per als desplaçaments en bicicleta i també a peu. A les 10 del matí sortien tres grups de forma simultània en un ambient lúdic i familiar i han circulat per la Nacional 150 ocupant el carril de circulació. La trobada dels tres grups s'ha produït en el quilòmetre 15 de la Nacional 150, davant mateix del Consell Comarcal. La tornada s'ha fet per camins de l'entorn natural. L'associació Bici Terrassa Club, Viter, també organitza pedalades per demanar el carril bici entre Terrassa i Matadepera. El tinent d'alcalde de Territori i Sostenibilitat, Marc Armengol, ha participat en aquesta tercera pedalada comarcal reivindicativa. També us expliquem que la Policia Nacional ha detingut set persones, una d'elles a Terrassa, per la venda de descodificadors manipulats que permetien l'accés il·legal a la televisió de pagament. Els arrestats publicitaven la seva venda en pàgines d'internet anunciant que el comprador podria veure contingut de pagament, especialment als partits de futbol. La policia municipal ha participat en l'operació que també s'ha dut a terme a Madrid, a Cuevas Bajas, a Màlaga, Toledo i Còrdoba. Com ja acostuma a passar, cada any l'Ajuntament ha ofert una recepció als treballadors municipals que s'han jubilat durant els últims mesos, en aquest cas el 2015. Com a record, els empleats han rebut una rèplica d'una moneda del 1612. Aquí hem pogut veure les imatges d'aquesta recepció que ha estat presidida pel tinent d'alcalde Alfredo Vega. Molts terrassencs han passat aquest dissabte per Can Anglada amb motiu de la segona edició de la Fira de l'Oliva. Aquest any s'hi han instal·lat 60 parades i s'han fet activitats diverses, com degustacions d'olis o activitats infantils. Un certamen que es va consolidant a la ciutat. Després de l'èxit assolit l'any passat, Can Anglada ha tornat a celebrar aquest dissabte una nova edició de la Fira de l'Oliva. Malgrat que el temps no ha acompanyat massa, molts terrassencs de tots els barris s'han acostat als carrers Sant Tomàs, Sant Cosme i a la plaça de Can Anglada, on s'han instal·lat parades de venda d'oli, olives i productes derivats. Bueno, hem passat d'unes 40 l'any passat a unes 60 aquest any, entre entitats, gent que ha vingut de fora de Terrassa a vendre la seva oliva, el seu oli, i el comerç del barri. A banda del comerç al carrer, durant tot el dia s'han realitzat diferents activitats i tallers relacionats amb l'oliva i els seus derivats, així com activitats culturals de tota mena. La Biblioteca del Districte 2 ha acollit xerrades sobre la història de l'oli a la comarca o els beneficis de l'anomenat or líquid el que fa és recollir una mica els orígens també ancestrals de, del que eren aquestes terres on es troba avui el barri, no? La, les oliveres eren, eren, eren molt presents, però també serveix com, com a leitmotiv, com, com a excusa, perquè a través de l'oliva doncs arrenquem tot un moviment des de l'ecologia, l'oli i, i tot allò que s'hi envolta i afegim, evidentment, tota la resta de, del, del comerç, no? Així mateix, s'han ofert degustacions i alguna masterclass per descobrir els valors gustatius de l'oli. Mai havia provat l'oli sense pa, llavors el provar-lo així amb un, un got tal qual directe a, a la llengua, doncs, pues, bueno, està bé, no sé, notes si és afruitat, si no, si és dolç, amarg, així. D'aquesta manera, Can Anglada ha tornat a consolidar un segon any d'un esdeveniment de ciutat que ha tornat a ser un èxit tant per la gent del barri com per la gent de fora. Una de les activitats estrella ha estat el segon concurs i ruta de tapes de la Fira de l'Oliva de Cananglada, que es va iniciar el passat 25 de març i que s'allargarà fins al proper 10 d'abril. En total, una vintena de bars i restaurants del barri ofereixen una tapa basada en l'oliva i l'oli i una beguda per 2 euros amb 50. La balconada de l'edifici consistorial ha lluit aquest dissabte al vespre de color blau per conscienciar sobre el trastorn de l'autisme i fer visible la tasca que es realitza per aconseguir més mesures per promoure la inclusió social de les persones amb trastorn de l'espectre de l'autisme. D'aquesta manera, la ciutat s'ha volgut adherir a la celebració del Dia Mundial de Conscienciació sobre l'autisme. L'autisme és un grup de trastorns del desenvolupament neurològic que es manifesta obstaculitzant l'aprenentatge d'habilitats de comunicació i de redaccions socials, així com eh, també la imaginació i la conducta. A Terrassa hi ha diverses entitats que defensen els drets de les persones amb aquest trastorn, com l'associació TEA Asperger del Vallès Occidental, l'associació Pares i Professionals Pro TEA de Terrassa, Vila de Cavalls i persones amb trastorns d'habilitats socials. Terrassa suma un gra de sorra més a l'ajuda pels refugiats atrapats a Grècia. L'organització Terrassa per Refugiats ha organitzat aquest diumenge una jornada solidària a l'Ateneu Candela amb concerts i una paella popular amb l'objectiu de recaptar fons en favor de l'ONG Lighthouse Relief. Més de 10.000 persones viuen actualment al camp de refugiats d'Idomeni, a Grècia, una xifra que preocupa molts ciutadans europeus i que posa el crit al cel de moltes ONGs que lluiten per millorar les condicions de vida de tota aquesta gent que fuig a la guerra. I precisament aquestes preocupacions són les que han mogut un grup de terrassencs que des de fa poc més de dues setmanes s'han organitzat per recollir diners i sumar així un gra de sorra més a l'ajuda humanitària de la zona. Ara mateix eh, bueno, hem fet dues reunions i estem treballant molt pel, per xarxes i som unes 25 persones, 25-30 persones. I res, això, és que vull dir, som gent a títol individual que hem decidit que s'havia de fer alguna cosa i aquí està. Durant tota la setmana han passejat una guardiola solidària pels carrers de la ciutat. El plat fort, però, ha estat el diumenge. I és que a Terrassa per Refugiats ha organitzat una marató de música i art en directe a l'Ateneu Candela amb la participació d'artistes locals molt diversos com músics de Pantaleó, la Flor de l'Otro, de Callaus o la ballarina Noelia Quirós o l'il·lustrador Miquel Montlló. A part de l'acte solidari d'intentar ajudar una miqueta a tot el que no estan ajudant els estats, m'han convidat a tocar, Llavors he vingut una miqueta això, a col·laborar tant musicalment com personalment. L'esdeveniment, que ha començat a les 12 del migdia i s'ha allargat fins a les 8 del vespre, ha comptat també amb la participació del col·lectiu Espai Gastronòmic Terrasenc, que ha ofert una paella solidària per a 200 comensals. Per l'ajuda dels refugiats, per poder contribuir una mica amb, amb ells, no? un petit granet de cadascú. Sempre va bé. Tots els diners recollits durant aquesta jornada solidària i els dies anteriors s'enviaran a l'organització Lighthouse Relief, una associació independent que treballa sobre el terreny, ajudant a les embarcacions a les costes de Lesbos, així com als camps de refugiats. Terrassa ha celebrat aquest dissabte el primer aniversari de la plaça dedicada al missioner i cooperant internacional Vicenç Ferrer. Està situada a l'espai delimitat pels carrers de Museu Porçals i de Catalunya, amb accés... Des d'aquestes dues vies, a l'illa compresa, entre els carrers d'Emili Badiella i d'Ègara, a tocar del Parc del Nord. Vicenç Ferrer està considerat com una de les persones més actives en l'ajuda, la solidaritat i la cooperació amb el Tercer Món. Va crear una fundació que porta el seu nom i va ser nominat dues vegades al Premi Nobel de la Pau. La regidora de Solidaritat i Cooperació, Maruja Rambla, ha assistit als actes de commemoració del primer aniversari de la inauguració de la plaça de Vicenç Ferrer, organitzats per la Fundació Suport al Sonar I va passejar... Des d'un més barato volem que ens diguis la diferència entre aquesta rentadora i aquesta altra. Ah, exacte! L'única diferència és el seu preu. Estalvia comprant electrodomèstics de qualitat directament de fàbrica. Vine a conèixer la nostra botiga al carrer Maria 157. A un más barato. Si pagues més pel mateix, és perquè vols. A un más barato patrocina els esports. Moment ja per la informació esportiva. Com sempre, els dilluns força carregada. Saludant ja el nostre company Joan Gutiérrez. Joan, què tal? Bona nit. Bona nit, Francesc. Hem de començar els esports parlant d'una bona notícia, de la victòria del Terrassa. Sembla ser que els resultats comencen a arribar, els resultats positius. Sí, de fet, s'ha reprès la Lliga després d'aquesta aturada i amb aquesta bona notícia d'almenys a casa sumar, fer aquesta mitjana anglesa, no? de, de sumar un punt, empatar fora i guanyar a casa, que és el mínim que s'ha de fer si es vol aconseguir eh, mantenir la categoria. I és que els resultats, com dèiem, comencen a arribar. Ahir la victòria contra el CUE al Masnou va significar la segona consecutiva a l'Olímpic, prorrogant així la dinàmica dels de Toni Rodríguez, que han sumat 7 dels últims 9 punts possibles. A més, els agrencs van saber remuntar un marcador en contra per acabar imposant-se per 2 a 1. De moment, però, prudència al vestuari del Terrassa perquè la situació continua sent delicada. Els jocs de descens continuen a prop, a 5 punts. El Terrassa Futbol Club ha somat aquest diumenge la segona victòria consecutiva a l'Olímpic, tot i que ha hagut de patir per fer-se amb els tres punts davant de la visita del Cue, el Mas Nou, a qui ha derrotat finalment per 2 a 1. Els de Toni Rodríguez han hagut de remuntar un marcador advers, que als 7 minuts Nico Pandiani ha rematat de cap a plaer a la sortida d'un córner. La defensa del Terrassa ha vedat, però Àngel de la Torre ha equilibrat de nou el partit. El davantí ha aprofitat una bona assistència de Joan Grassa per batre Marc Priego. Amb l'1-1 s'ha arribat al descans. El segon temps ha estat més obert, amb ocasions per a un i altre equip, i també s'han reclamat dos penals en les dues àrees que l'àrbitre no ha considerat així. Manu Martín, amb les seves intervencions, ha evitat que el Masnou es tornés a posar per davant en desviar un xut de Matamala, que ha acabat tocant el pal. L'entrada d'Adri, Òscar i Carles Güell, ha donat més verticalitat ofensiva a un Terrassa que en el minut 79 ha fet el 2 a 1. La centrada de Boniquet l'envia Güell al fons de la porteria. El Masnou no havia dit la seva última paraula i, de nou, Manu Martín ha estat providencial en desviar una espectacular xilena de Pandiani. Aquí, quan vam agafar l'equip, s'havia de salvar. Doncs, llavors hem de fer els 45 el més aviat possible. No podem, ara no podem dir que, que hòstia, que, bo, que bons que som, que guapos. No, no, no serveix això. O sigui, la situació era crítica i, i encara no està refet. O sigui, continua sent crítica. Ha vingut el colista ens ho ha posat molt difícil. O sigui, si volem guanyar Palamós pensant que hem guanyat que portem 7 de 9, tornarem en 7 de 12. El Terrassa suma 7 dels últims 9 punts possibles i ja assistencia a 5 punts dels llocs de descens. Diumenge visita un altre rival directe per la permanència, el Palamós. Més coses a la divisió d'honor masculina d'Uquí Herba, jornada negativa per l'Atlètic, que va tornar a ensopegar amb el Polo. Els de Roger Pallarols van competir, però a diferència de la Copa del Rei, tot i que en aquest partit van acabar perdent per 1 a 2. El Legar, en canvi, va guanyar i la propera jornada disputarà el lideratge de la Lliga als barcelonins. L'Atlètic no ha pogut allargar la ratxa de victòries després de la seva històrica classificació per a la Final Four de l'Eurohockey League i aquest diumenge ha perdut per 1 a 2 amb el líder de la Lliga, el Polo. Ha estat un duel vibrant i que s'ha viscut amb molta intensitat i tensió, tant a les banquetes com al terreny de joc. Als dos minuts, Borja Llorenç ha posat a prova Marc Calzada, de nou un dels millors del seu equip. Dani Malgosa, amb una rematada de revés que ha marxat fora i Pol Parrilla en un penal còrner, han pogut posar en avantatge el conjunt de Roger Pallarols. Calzada ha estat de nou providencial a naturar un xut de penal de Xavi Lleonard. En el segon quart, Lucas Vila per part del Polo i Ignasi Torres per part de l'Atlètic han pogut inaugurar el marcador. Amb 0 a 0 s'ha arribat al descans. En el primer minut de la represa, els barcelonins s'han posat per davant mitjançant David Alegre, un avantatge que l'haguessin pogut ampliar si Lleonard no hagués fallat un estruc davant de Calzada. L'Atlètic, en canvi, sí que ha aprofitat la pena màxima per equilibrar el partit a través de Marc Sallés. El Polo, tot i jugar amb inferioritat numèrica, ha acabat emportant-se el triomf amb un penal córner transformat per Salva Piera. Uh, hem de ser conscients i qui no, qui no ho vegi és que no, no hi entén és que el Polo està uh, amb tot, un pas per damunt de tothom i tot el que sigui competir amb ells i estar en un partit igualat amb les nostres opcions de guanyar doncs és positiu per nosaltres. Veníem de d'un correctiu brutal a la Copa del Rei amb manca d'actitud, amb manca d'agressivitat, amb manca de confiança, i en canvi avui hem passat a l'altre extrem, vull dir que avui hem... No dic que, aviam, que no siguin justos vencedors, perquè és just que hagin guanyat, però també haguéssim pogut guanyar nosaltres perfectament. L'Atlètic es manté tercer, mentre que el Polo defensarà la pròxima jornada el liderat davant Legara. Els ratllats, segons, han guanyat 0-1 l'Atlético San Sebastián. I a la divisió d'honor femenina el Club Egara no va tenir opcions davant un Júnior que va ser molt superior i que va acabar derrotant les enratllades per 0-3 al Pla del Bonaire. Millor li van anar les coses al Club Deportiu Terrassa, que va superar a domicili al Holaceta per 1-3. Cara i creu per als equips terrassencs a la divisió d'honor femenina. El Club Egara ha estat la nota negativa de la jornada, en perdre clarament per 0-3 a, a casa davant del Júnior. Les sancugatenques han estat superiors al conjunt de Nacho Fernández, que difícilment tindrà el factor camp a favor als play-off pel títol quan resten tres jornades per acabar la fase regular. Les visitants, que han vist com els anul·laven un gol en el primer quart, han dominat totes les facetes del joc i en tan sols un minut han encarrilat la victòria. Primer ha estat la garenca Carlota Pachamé, qui ha aprofitat un error de la defensa ratllada per fer el 0-1. I en la següent jugada ha arribat el segon gol del júnior, mitjançant Ana Gil. El 0-2 al descans no ha fet reaccionar una gara que als dos minuts de la represa ha encaixat el tercer, obra de Cristina Guinea. Sabemos que son superiores, sí, que vienen jugando en bloques desde hace mucho tiempo y están donde están por lo que hacen, pero los, el primer cuarto y parte del segundo lo hicimos muy bien, pero bueno, el gol nos descolocó y, y ahí empezaron un poquito las dudas. L'Egara es manté cinquè amb 22 punts, però veu com el club deportiu Terrassa l'atrapa a la classificació. L'equip de Ferran Díaz s'ha imposat a domicili al Jolaceta per 1 a 3. I en Baterpolo, primera victòria de la selecció espanyola masculina al preolímpic de Trieste a Itàlia en superar aquesta tarda a Alemanya per 5 a 10. Recordem que al combinat de Gavi Hernández i ja l'agrarem Ricard Alarcón i el també porter del club en natació Terrassa, Iñaki Aguilar. I en categoria femenina s'ha reprès la Lliga amb un important triomf en la natació davant el Waterpolo Navarra. Les de Xavi Pérez van acabar superant i s'allunyen de la zona de promoció de descens. Estor. El Club Natació Terrassa ha fet un pas molt important per mantenir un any més la categoria a la divisió d'honor femenina de Waterpolo després de guanyar dissabte el cué de la Lliga, el Waterpolo 98 de Navarra, per un contundent 17 a 6. El triomf permet a les de Xavi Pérez sortir de la plaça de promoció de descens i avantatjar en tres punts els dos germanes que ocuparan aquest penúltim lloc. Un parcial de 3 a 0 semblava encarrilar el triomf Garenc, però les navarreses han retallat distàncies i s'han col·locat a només un gol al final del primer quart. Ha estat en el segon, quan ha arribat la sentència, amb 5 gols seguits del natació, que marxava al descans amb un favorable 8 a 2. Les de Pérez no han tingut problemes per controlar el maig a la represa, s'han mostrat molt superiors al seu rival i han anat incrementant les diferències fins als 11 gols d'avantatge. Cristina Cantero i Anna Roldán, amb 5 i 3 dianes cadascuna, han estat les màximes realitzadores del partit. L'havíem preparat a consciència, estàvem eh, molt maltaïtzades les, les noies que era el dia que ens havien de sortir bé les coses. Així ha sigut, hem, hem sortit molt enxufades, hem tingut dos desajustos a la primera part que ens han costat dos gols, però a partir de llavors hem portat el pes del partit i tot i que el marcador ha acabat al final amb una diferència molt, molt àmplia, és més eh, gràcies a les nostres grans defenses que no pas al, al nivell del rival, que és un, un, rival que ja a casa seva ens va posar les, les coses molt difícils i sabíem que avui havien d'estar concentrats les, les quatre parts per no, per no deixar opció a la seva, a la seva resposta. Tot i reprendre's la Lliga després del preolímpic, la competició es torna a aturar per la celebració de la Copa de la Reina, un campionat que al natació no s'hi va classificar. En el proper partit de Lliga, les agarenques visitaran el Mediterrani. Èxit de participació a la tercera edició de la Cursa Solidària per la Justícia Social que es va celebrar ahir a Terrassa. Prop d'un miler de persones van prendre la sortida en les diferents categories. En l'absoluta, victòries per a Jaume Leiva i Laura Vilchez. Prop de mil persones han participat aquest diumenge al matí a la tercera edició de la Cursa Solidària per la Justícia Social a Terrassa. La cita esportiva ha batut el record de participació i ha recaptat prop de 4 tones i mitja d'aliments i més de 2.700 euros. I és que per a la cursa infantil el preu ha estat d'un euro i un quilo d'aliments, mentre que la d'adults ha estat de 3 euros i 5 quilos. La cursa ha servit doncs per denunciar les conseqüències de la crisi que estan patint moltes famílies de la ciutat i a la comarca i donar així un petit impuls a les entitats que dia a dia estan al peu del canó per ajudar a combatre aquesta situació. L'organització ha anat a càrrec de Comissions Obreres i Prodis, juntament amb la col·laboració del Consell Esportiu Creu Roja i l'Ajuntament. Les tres reivindicacions d'aquest any, no? La recollida d'aliments per l'emergència social que encara no remeteix, eh, la eliminació de barreres físiques i mentals i per això la participació dels companys i companyes de de Prodis i aquest any, eh prou violències masclistes, lògicament, és un ingredient també per acabar, una xacra social. Curses com aquesta ens permeten no? explicar a la gent que la paràlisi cerebral no és res més que un impediment que pots arribar a tenir a l'hora de caminar o a l'hora de parlar, però res més, tenim els mateixos somnis, tenim els mateixos reptes, tenim les mateixes ganes de fer les coses que els altres. Els més de 4.000 quilos de productes que s'han recaptat seran gestionats per la Creu Roja i repartits al rebost, que és qui dona aquest servei a la ciutadania que ho necessita. De fet, aquest ha estat l'alicient de molts corredors que s'han decidit a córrer per una bona causa. Corre per corre, i ja que pots participar i aportar i donar suport a la gent i i ajudar una miqueta a millorar la societat aquesta doncs molt millor. Faig atleta amb motor, o sigui, vaig portant un nen amb cadira de rodes i la trobo una iniciativa boníssima. És la manera de que els nens també que, bueno, que no tenen mobilitat, nens i adults, pues, doncs tinguin l'oportunitat de córrer com la resta. El punt de partida del recorregut ha estat l'Avinguda Béjar, a l'alçada de la carretera Matadepera. A les 10 del matí s'ha donat el tret de sortida a la cursa infantil Novetat d'enguany, d'entre 500 i 1.500 metres de recorregut, segons l'edat. I finalment, a les 11 en punt, han gegat la cursa de poc més de 5 quilòmetres, encapçalada pels corredors de Prodis, seguits un quart més tard de la resta d'atletes. El primer creu a creuar la línia de meta ha estat el terrassenc Jaume Leiva, amb un temps de 16 minuts i 23 segons. Darrere seu, a només un segon de distància, l'atleta Nacho Cáceres, seguit de Fernando Chamorro, que ha acabat de completar el podi, amb un temps de 16 minuts i 27 segons. Doncs bé, molt content, sobretot per la festa que s'ha muntat avui aquí a Terrassa. Al final, la competició atlètica crec que avui és el de menys, la meva victòria o la classificació o el temps que hi hagi és queda enrere davant de, de tota aquesta col·laboració i solidaritat de la gent. En categoria femenina, Laura Vilchez ha creuat la meta amb un temps de 20 minuts i 2 segons. Maria Ruiz i Ninfastela Chávez han quedat segona i tercera respectivament. Bueno, M'ha semblat una mica dura, sobretot la part final, els últims dos quilòmetres, però perquè ja estava molt cansada, hem sortit molt ràpid, però bueno, molt contenta. Així doncs, l'èxit d'enguany ha estat marcat per l'assoliment d'un doble objectiu, arribar al miler d'atletes i superar les quatre tones d'aliments. Precisament el miler de participants de la tercera edició de la cursa van poder recollir el dorsal el dia abans a la botiga California Sports. L'establiment ubicat al barri del segle XX va ser el punt neuràlgic durant tot el dissabte del lliurament dels aliments que havien de portar els participants de la cursa. 5 quilos en la prova absoluta i 1 quilo en la infantil. Voluntaris de la delegació local de la Creu Roja es van encarregar posteriorment de gestionar-los i repartir-los al rebost. En total es van recollir prop de 5 tones d'aliments, sobretot els més demanats, llet, cereals i cacau en porcs. Una prova que, com sempre diem, combinen la solidaritat i també la part esportiva i d'aquí que ens alegrem que hagi sigut tot un èxit un any més. Una bona iniciativa, sens dubte. I tant. Escolta, Joan, t'acomiadem sí? i et convidem a anar al cinema, perquè Terrassa està d'aniversari. Un cinema de Terrassa està d'aniversari. Doncs dona pas i així ho farem tu. Joan, gràcies, bona nit. Vinga, bona nit, adeu. Déu! Sí. El Cinema Catalunya està d'aniversari, celebra 100 anys i aquest divendres ha acollit l'acte inaugural de commemoració d'aquest centenari amb la projecció de quatre films d'època. S'han pogut veure imatges de la indústria Terrassa durant el 1916 o de la vaga general de l'any següent. Viatge en el temps per rememorar els 100 anys de vida del cinema a Catalunya. L'emblemàtica sala del carrer Sant Pere ha celebrat aquest divendres l'acte inaugural de commemoració del seu centenari, amb la projecció de quatre films d'època, tots ells rodats entre el 1914 i el 1918. El pianista Jesús Silvestre i el violinista Enric Riera, tots dos del Conservatori Municipal, s'han encarregat d'acompanyar cada fotograma amb música en directe, recreant així l'ambient i l'estil de l'etapa inicial de la sala. El primer dels quatre fragments cinematogràfics ha estat Indústria de Terrassa de 1916, el qual immortalitza alguns dels aspectes quotidians de la vida de la classe obrera garenca de principis de segle. Posteriorment s'ha projectat Collita de pomes, la cinta més antiga amb data del 1914. Els assistents també han visionat el noticiari Huelga General de 1917 i l'exhibició ha finalitzat amb el migmetratge Soldiers Arms, dirigit i protagonitzat per Charles Chaplin. La Filmoteca de Catalunya ha dut a terme la tasca de recopilar i presentar aquest material històric. La cap del Centre de Conservació i Restauració d'aquesta entitat, Mariona Brutzó, ha repassat l'evolució de la sala terrasenca al llarg de l'últim segle. Neix als anys, a uh, l'any 16, que és quan el cinema es consolida i comença a haver-hi les grans uh, sales, com, a, com aquesta. Als anys 30-40 hi han grans intervencions en les sales de cinema perquè arriba el sonor, i en aquí doncs, es fa la, la una gran intervenció i llavors els, normalment als 60 tornen a haver-hi canvis amb l'arribada de televisió i als 90 o 2000 doncs, amb l'arribada del digital. I veureu doncs, que realment segueix aquesta pauta de, dels canvis tecnològics que han anat acompanyant el cinema. A l'acte hi han assistit nombroses autoritats de diferents àmbits i institucions municipals. L'alcalde Jordi Ballart ha volgut recordar el caràcter i la personalitat de l'únic cinema de Terrassa que ha sobreviscut a l'esclat de les sales comercials. Aquí tenim un exemple de que amb constància i amb esforç és possible mantenir ben viu un model de sales de cinema d'alta qualitat, molt plural, molt obert i perfectament comercial. Però aquí comercial vol dir una altra cosa, diferent al consum massiu i estandarditzat. Vol dir que és un cinema que té públic, que és sostenible econòmicament, que té un paper cultural fonamental i que contribueix a democratitzar l'accés dels ciutadans i ciutadans a la cultura, a l'art, a la llibertat de pensar i de viure. Tot això és el que celebrem amb aquest primer centenari del cinema Catalunya. Somnis, històries, música, paraules, imatges, tot el que hem vist en aquestes pantalles i tot el que veurem i gaudirem en el futur. Els assistents han pogut gaudir també de l'exposició ubicada al vestíbul del cinema. Els actes de celebració del centenari continuaran amb diferents propostes per a tots els públics al llarg de l'any. Els castellers de Terrassa han signat una bona actuació a la diada del local de la colla que ha servit els Blau Turquesa per encarar una nova temporada. Aquesta tot just comença ara i la colla dirigida per Xavier Nouviles encara amb les màximes ganes i il·lusió de fer castells i créixer en membres. Els castellers de Terrassa han celebrat un any més la diada del local aquest diumenge amb una excel·lent actuació al Raval de Montserrat. Els blau turquers han començat amb bon peu la jornada amb un ja tradicional 7 de 7 a la primera ronda després d'entrar a plaça amb un pilar de 4 caminat. La colla terrassenca ha continuat amb bon peu com a anfitriona i ha aixecat un 5 de 7 a la segona ronda. Ha estat aleshores quan els castellers de Terrassa han carregat i descarregat a la perfecció el 4 de 7 amb agulla. L'actuació ha estat idèntica a la que van signar en la darrera diada del local amb la diferència que guany ho han descarregat tot. Una diada que els serveix, doncs, per encarar una temporada que tot just comença ara amb les màximes ganes i il·lusió de fer castells i créixer com a colla. Són castells que per les alçades de les que estem està està prou bé. Lo important però és el treball que s'està fent a l'assaig, on aquí sí estem assajant construccions de de més dificultat. Aquest any el la nostra idea és poder consolidar el 3 i el 4 de 8, eh fa anys que perseguim això, realment són són castells que que costa d'assolir. Els blau turquès han compartit plaça amb tres colles més. Els castellers de Cornellà, que han aconseguit un 3 de 7, un 4 de 7 i un 4 de 6 amb agulla. Per la seva banda, els tirallongues de Manresa han tornat a casa ben aixecat un 3 de 6 amb agulla, un 2 de 6 i un 3 de 6. I finalment, els castellers de Caldes, que han descarregat un 3 de 7, un 4 de 6 amb agulla i un 4 de 7 en segon intent. Això al Raval de Montserrat i en un altre punt de la ciutat, a la Seu d'Àgara, acollia una representació de la passió amb llenguatge del segle XXI. El muntatge estava programat pel mateix diumenge de Rams, però es va haver de posposar per culpa del mal temps de Setmana Santa. L'espectacle ha combinat imatges de refugiats i pobresa amb actors que interpretaven les darreres hores de Jesús. La seu d'Egara ha estat aquest diumenge a la tarda escenari de la representació d'un passatge de la Bíblia que escenifica les últimes hores de Jesucrist abans de la seva mort. Les inclemències meteorològiques van fer que aquesta escenografia programada pel mateix diumenge de Rams s'hagués de posposar aquesta setmana. Sota el títol La passió a la seu, seguint les passes de Sant Nebridi, la escenografia s'ha marcat dins els actes culturals de Setmana Santa que celebra el barri de les Arenes i Sant Pere, organitzats per la Delegació de Cultura del Bisbat de Terrassa. La representació s'ha fet dins l'església de Sant Pere amb un centenar de participants de totes les edats. Entre ells, l'MC Cor, Camber Choir, la Coral Renaixença, infants dels grups de Catequesi de les Arenes i Sant Pere, així com la soprano Laia Camps o Josep Harque en el paper de Sant Nebridi. L'espectacle s'ha iniciat amb unes imatges de guerra, pobresa i refugiats projectades a l'absis de Sant Pere, mentre que els diferents actors interpretaven els seus papers a la passió. En definitiva, un espectacle amb imatges, música i paraules per viure la passió a través del llenguatge del segle XXI. I tanquem l'informatiu. Gràcies per acompanyar-nos durant tota aquesta estona. Recordin, poden seguir l'actualitat, poden estar ben informats a través de Canal Terrassa, per la ràdio municipal i per internet, a les xarxes socials i al portal terrassadigital.cat. Que vagi bé. Bona nit.